La Venta Fox ja no creu en prínceps blaus. Aquest conte és el conte més rebel, més transformador i més punky d'aquesta selecció que us hem preparat per Nadal. Per tant, un warning. Aquelles famílies que no estigueu preparades per anar a fons, per parlar sense tabús i per dir les coses pel seu nom, potser que us absteniu de llegir el conte, però per aquelles que teniu ganes d'anar més a fons, de deixar enrere les Elses, les Annes de les Frozen i realment construir altres referents de la feminitat que estiguin allunyades d'aquestes princeses Disney, la Ventafox d'aquest conte és la vostra Ventafox. Aquesta Ventafox és una Ventafox a qui li agrada sortir de festa, una Ventafox ben gamberra, però que un dia, sortint de festa, coneix el seu príncep blau. I com passa moltes vegades, aquest príncep blau és un príncep blau que, tot i que sembla encantador d'entrada, acaba sent un príncep blau carregat de masclismes i d'idees masclistes, que obliga aquesta Ventafox a posar els peus en unes sabates que li fan mal. Unes sabates que realment no són les seves sabates, perquè li treuen tota la llibertat per ser i expressar-se com ella realment és. Però no us preocupeu, perquè aquest és un conte i els contes acostumen a tenir un final feliç. I aquest és el cas de la nostra història. Aquesta Ventafox, tot i que pateix, tot i que lluita, tot i que passa camins amunt i avall, acaba trobant la manera de sortir d'aquesta relació tòxica basada en estereotips sobre l'amor romàntic que ens fan mal i que estan carregats de gelosia, de control, en altres paraules, de violències masclistes. Aquesta Ventafox acaba trobant-se amb una rateta presumida, amb una Blancaneus, amb un Pinotxo que també volen sortir d'aquests estereotips que els fan menys lliures i que els fan infeliços. I totes juntes acaben muntant un cabaret-restaurant on poden ballar, passar-s'ho bé i tornar a ser i connectar amb l'essència d'allò que realment les fa sentir bé. Aquesta Ventafox és una Ventafox que ens ajudarà a parlar, sobretot amb les nostres filles, però també amb els nostres fills, d'altres referents que ens conviden a poder-nos expressar i viure i ser felices i trencar amb tot allò que la societat espera de nosaltres pel fet d'haver nascut en un cos de dona. La Ventafox ja no creu en príncep blaus i nosaltres tampoc. Esperem que aquestes recomanacions us hagin estat útils i també que decidiu incloure-les a les vostres cartes de Reis. I això sí, aviseu als Reis que millor que comprin a les llibreries locals. Bones festes!